Hi ha algun tipus de pare o mare que no suportis? Òbviament, sí. Perquè hi ha famílies que es creuen que estàs a la seva disposició. No tenia per mala perdedora, eh? No? No t'he donat d'això de tu. Una mica sí, eh? Com gestioneu un cas de bullying? Uf. Juganers, hi ha temes molt complicats, com la política, la justícia, els moviments socials. Però en cap entorn salten tantes espurnes de ràbia com a l'entorn escolar. Les AFAs, prèviament conegudes com a AMPAs, sempre acostumen a estar en contra del professorat. És gairebé llei de vida. I avui les encararem de la millor forma que sabem, amb un joc de taula sobre la taula. I què millor que fer-ho ara que s'acosta la tornada a l'escola. Som-hi! A què juguem? En una classe plena de nens i nenes esbojarrats, el que està al peu del canó és el professorat. I avui tenim a l'Aida, la professora. Què tal? Com estàs? Molt bé. Tot bé? Tot bé. Genial. Contenta d'estar aquí? Molt contenta. Sí? Tot bé? T'agrada jugar a tu, a saco? M'encanta, m'encanta. Anem a jugar. Anem a jugar. I la segona convidada d'avui és una persona que deixa tota la seva confiança cap al professorat. Una mare! Dàlia, què tal, com estem? Bueno, una mica nerviosa. Estàs nerviosa? No, això estàs a casa nostra. Anem a jugar al Monstris. M'heu dit que hi heu jugat alguna vegada, sí. Alguna que altra. Moltes. Però aquí jugarem una mica l'estil a què juguem. Vinga. Va bé, ara us explicaré una miqueta els detallets que hi haurà diferent. La mecànica és la mateixa que sempre. Hi ha un objectiu, va, no hem d'aconseguir... Normalment es fan tres, no? Objectius, aconseguir una tres, i el que guanya els tres, quan els guanyes ja has guanyat del tot el joc. Hem d'intentar aconseguir aquests quatre monstres. I això és un temptar a la sort, que n'hi diuen. Agafem una carta i si el monstre està aquí dins, tenim dues opcions. O dins plantem i aquest ens el quedem per sempre, o diem, tento la sort, i en girem una altra. Si està aquí dins, puc tenir el mateix, seguir temptant la sort i girar-ne una altra, o plantar-me. Si giro una, en aquest cas hi és i també es quedaria. Si giro una, que no hi és, en aquest cas hi és, ara guanyarem. Ara guanyarem. Mira, he guanyat! Vinga, he guanyat el joc de taula. Ja. Vinga, ja està. Va, però si gires una, que no hi és, la mare que em va parir, ara hi seran... Ara hi seran totes i faràs doblete. Ole, tu, si això... Bueno, això és tentar la... Mira, ara! Vale. Doncs, si tu vas tentant la sort fins que t'arriba una que no està aquí dins, el que fas és treure tot el que has guanyat en aquell torn. Aquí hi ha uns gomets taronges o blaus. Els blaus són una pregunta. Si tu gires una carta i hi ha un gomet aquest, hauràs de respondre una pregunta d'aquí. Obligat. Obligat. Si és un taronja, el que passa aquí és que trenca una mica el joc. Crec que és guai, això. T'obliga a girar una carta. I a perdre-ho tot. Això està bé, això està bé. Això és una miqueta la que juguem. Com ho heu vist, t'ho he explicat prou bé? Sí. O sigui, tu com a professora creus que s'ha explicat bé, aprovat? Sí. Però ens falta alguna norma, no? T'has deixat sí, et fa aprovar. Mai, no, sí, alguna més. Si tinguessis dos vermelles així, repetides, què pots fer? Si tens dues vermelles i un altre concursant, participant, jugador o jugadora, també té repetida una altra carta d'un altre color que no sigui el vermell, li pots intercanviar i està obligat a intercanviar-la. Anem a començar. Remena bé. Anem a començar. Vols que remeni? Aquesta. Sí, m'estàs donant molta feina, eh? Ah, qui guanyi un joc de taula. Ah! Dale, corte. Vale. Aquestes. Bueno, l'objectiu. L'objectiu. Vinga, va, tens tota la raó. No ho sé, és que en sabeu més que jo, que sé. Vale. Mira, de moment vas bé. De moment anem bé. Vinga. I no hi ha gomet. No hi ha gomet, així que estic encara millor. Sí. Vale. Se la juga, se la juga. Va massa bé. Camicafe, sí, sí. Va molt bé. No, si encara farà un pleno. I torna, eh? Mira, ja en té dos de tres, eh? Ja. Dos de quatre, eh? Ja. Jo tinc la teoria que més de tres no en surten. A banda del que ha passat. Jo sóc una mica inconscient. Vale, doncs surten. Què està passant? I sense gomet. Oh, encara te les jugues? Ara me les ve. No, me quedo aquí. Ara pringaré. Sí, és per estadística, eh? Aviam. Aviam. Veus? Ja la cagau. Què t'he dit? Ah, tu te la jugues segur, clar. Pregunta! Què és el que més heu lluitat des de les AFAs? Tu que ets secretària d'una AFA, que abans es deien AMPAs, ara es diuen AFAs. Ara som AFAs. És una lluita que no s'acabarà mai, que és que baixi la ràtio. Ja m'explica això. Tu podries aguantar, sostenir, educar a 25 nens a la vegada? O sigui, està dient cos per tu, eh? No. Està bé. Ja hem dit que ens portàvem bé, eh? Sí, no, està bé, està bé. És complicat, al final... Si com a mare el que vols és que els teus fills tinguin la millor qualitat educativa possible, el que necessites és que l'atenció que rebin pugui ser el més personalitzada possible. Això amb 25 nens a l'aula, a les escoles es fan miracles, és a dir, tenim treballadors que funcionen per pura vocació.
però és que és impossible que els donin tota l'atenció que necessiten amb els recursos i amb les ràtios que tenen. Tu què en penses d'això? Bueno, estàs d'acord? Estic d'acord, estic d'acord. Tu ho has patit? Sí, ho pateixo. I mentalment això com assusté això? És molt esgotador, vull dir, te'ls estimes a tots molt, és la teva vocació, si n'hi haguessin 40 com abans, doncs faries la teva feina igual, però sí que és cert que en altres moments, per exemple en espais d'aprenentatge, que intentem reduir ràtios perquè hi hagi una millor qualitat, es nota moltíssim. I potser estem parlant de que baixen 4 o 5 alumnes, que no, moltes vegades diuen, però si és molt poc, no es nota, es nota. I quin seria el número més idoni que creieu ara mateix? Home, no m'ho preguntis perquè jo baixaré molts, a la de 3. Ah, sí, ara que fins... 3, 2, 1 i ja. 15. 12. 15, 12. Encara apreta més, eh? Pots seguir? Sí, puc seguir. Pots seguir o no? No, vull perquè seguir. Perquè si vull segueixes seguir. I la falles, aquesta sembla la mierda, eh? I mira que has fet pregunta, eh? Mira. Estic afortunada, avui, veus? Sí. I no hi ha podrà, ni moment. Podràs robar d'aquí, del descart. Però que ja hi deuen ser totes. Has remenat molt bé. Sí. M'ha fet remenar molts cops. No, jo t'he dit que em fa trampa. Ja em faig trampa, però... Ja, no? Deixa'm jugar. No te'n queda. Deixa'm jugar. Si surt ara una em pregunta, però que no està aquí, ah, se siente. No. Hauràs de... Com diuen, hauràs de fer-te un programa i convidar-me a mi vale, i decidir totes les normes. No, de fet, ja en tens un de programa, tu. Tens una... Bueno, fas, sí. Que, fas contingut. Sí, faig contingut. Convides allà i em dius vale, les normes. Et dic les normes. Vale, un moment en té una. Què és la que et falta, tu? Bueno... Ostres! Haguessis guanyat. Que fort. Ja veuràs ara, per si li donem a xitxa. I pringa. I pringo. Aquesta és jo teva. És que vull canviar aquesta la brava. Vull canviar aquestes. Ah, clar. No me l'hauria d'haver jugat. I no m'hi hauria explicat aquesta norma. Escolta'm una cosa. I no la sabia, però no anava a aplicar, però mira, ja està. Aplicada. Tachan! Bueno, va. Vinga, vinga. Vinga. Està tan content, està guanyant. Sí. Mira, està. És que... No l'ha liat, no l'ha liat el joc. No, sí, que té gomet. No. Hem dit que... Vale, prefer, prefer. El teu fill s'ha queixat mai de l'Aida? No. Mai. Mai, de l'Aida no. De fet, el meu fill, quan fa... coses d'aquestes infantils, que se'n va corrents per l'escola, sí. Normalment la va buscar ella i qui el recondueix sempre és ella, no? I és com molt yeah. Capaç de dir, oh, mira, a veure aquestes sabates amb llums que portes, vinga, va, anem a veure quines llums fan de camí a l'aula. I ensenya, i després ve, mama, la senyora del cabell blau és guai. I tu t'has hagut de queixar mai del seu fill? No. I tu t'has hagut de queixar mai del teu fill? Molt, del meu fill, sí. Toca tu. Toca'm, toca. Està manant. Està manant. Que sí, no, la ja s'ha posat del programa. Sí. Que no. Vinga, va, estic fent un ritual d'aquests de bona suerte. Ens emociona. Bueno, va. Ja està. De moment no has respost cap pregunta encara. No, vull dir que no pots queixar tant. No, no. Jo la propera li cedeixo, vale? No. No. Toma ja. Bueno, va, sí. Sí. No, no coses a l'àrbitre. És veritat, perquè ha dit toma ja. És que està quedant molt desequilibrat, això. Sí, sí, no es pot fer. La gent té ganes de saber coses dels professors. Exacte. Marro. El marro dels professorats. Es parla malament de l'AFA en l'entorn del professorat i no diguis mentides. Aviam. No diguis mentides. No dic mentides. Aquest, aviam. No diguis mentides, que les parets del col·le són una mica de paper i tot se sap. I tu ja, has sentit que sí que algun cop, oi? Hi ha molta gent a dins d'una escola. Sí. Sí, moltes persones. Vale. No tothom pensa de la mateixa manera. I la resposta l'està picant... Vale, ja m'entenem. Aleshores... No, però no pots agradar a tothom, és a dir, no. Això és una cosa que tothom sap, aleshores no sempre es pot agradar a tothom. Per tant, mentiria si digués no. Sí, clar, hi ha gent que potser no està d'acord. Bueno, a vegades és el típic, no?, que si fiquen massa el nas on no els hi toca, o si volen ficar-se a decidir més del que els hi pertocaria, coses d'aquest estil. Segueix? Bueno, segueix o no? No, segueixo. No, clar, ella li agrada jugar-se, ara, eh? No, ara la pregunta serà per què. Bueno, em sembla, mira. Perquè no me la quedo. Oh, no se la queda. Vale. Vale. Vinga, va. Te la jugues? Sí, no clar, perquè... Tenint, sí, eh? Mira, eh? És que... No sabia jo que feies trampes, eh? Jo, mai. Ja en té una. Ja en té una. Ja veuràs tu. Ara farà... Ah! El blau. El blau. Blau. Vermell. Te la jugues, eh? pregunta. Va, aquesta per tu, aquesta vale. Per tu. T'ha tocat. Quina proporció no m'està... Mira, la proporció està guanyant. Ja, també és veritat, vale. Hòstia, aquesta pregunta és... Creus que tothom té dret a ser mare? No. Toma, mira, vull saber aquesta opinió. Jo crec que ser mare o pare no és un dret, és un privilegi. Uh-huh. Tothom hauria de poder optar si és el que vol.
però no per sobre de tot. És a dir, crec que t'has de plantejar moltes coses abans de ser pare o mare i crec que hi ha límits ètics i morals que també s'han de tenir en compte. Sí. Com per exemple? Per ser un... Pues mira, ara és un tema molt delicat, no? Com la gestació subrogada. Estic... La Obregón. Bueno. És una opció. És una opció, no? Però pots dir Obregón, pots dir José, pots dir Ricky Martin, saps? És igual. Ara, era l'última que ha sortit ara, no? És igual, no puc estar a favor. Tot i pensar que han de poder ser pares, però crec que hi ha més opcions. És a dir, pots adoptar, per exemple. No crec que la maternitat hagi de passar per sobre dels drets humans d'una altra persona. Està bé. Sigue ganando. No t'està agradant, Segueix jugant tu sol. Sí, juga. És igual. Respon a tu. Pregunta. No, pregunta. En aquest cas li fem. És igual. Com sembla bé. Hi ha algun tipus de pare o mare que no suportis? Tallareu, no? Espera. Tu parles sense filtre i si cal tallar. Bueno, no et preocupis. Si tornem a l'estadística d'abans, hi ha molts pares a l'escola, òbviament, sí. Hi ha alguns pares, mares que els vull. Saps allà ben lluny? Allà. Perquè et diuen més coses del compte, perquè hi ha famílies que es creuen que estàs a la seva disposició. És a dir, que és com el rei, no? Entra i tothom ha d'estar amén a la seva demanda i es paralitza el món i és igual allò que estiguis fent. Per molt urgent que pugui ser, els has d'atendre aquí, ara, i aleshores és com... El meu problema és el més gran del món i tota la resta és... No és important. Aleshores, aquest tipus de famílies és un hola, estem treballant, saps? No puc. O és que avui parla, està fent una classe perquè... Demana tutoria un altre dia, no? Exacte. No, és que ha de ser ara. No, és que ara està fent classe. No pot deixar l'aula per baixar a parlar amb tu. Aquest estil de... Salvent. Segueix guanyant. Pregunta, vinga, va. Jugueu a jocs de taula a casa vostra? Constantment. Això és per als dos, eh? Sí? Constantment. Tot el rato. No hi ha dia a diari que no surti un joc. Cada dia jugueu un joc de taula? Sí. Però jo, normalment, quan arribem a casa, hi ha un moment que els meus fills és com anem a mirar la tele, i jo no dic res, els deixo. Llavors ells es posen a mirar la tele, jo preparo les coses, me'n vaig a l'armari dels jocs, trec un i me'l poso a taula i me'l monto per mi sola. I en uns dos minuts han apagat la tele i estan jugant amb mi. Que guai. Sempre. Sí, llavors això funciona, no fan servir les tablets, sí, tenen tablet, però les fan servir quan estem al cotxe en ruta. Però prefereixen jugar a fer qualsevol altra cosa, no? I ja no és només que s'ho passen bé jugant, sinó que guanyen moments de qualitat amb mi i és un moment que els agrada molt. Llavors, sí, jo cada... Exacte. Sí, de tant en tant és com, mira, la meva filla està patint amb les mates, ahir, de quin joc me recomana? I me passa una llista i ja, passem per la botiga. I tu què creus que s'aprèn amb els jocs de taula? Ui. Com a professora, què és que s'aprèn? De fet, jo crec molt en l'aprenentatge basat en jocs, amb la BJ, perquè de primera mà he pogut comprovar com amb el meu fill, l'únic que feia a casa era jugar amb ell a jocs de taula, jugàvem amb ell a jocs de taula, i de cop i volta vèiem que, ostres, està assolint i està adquirint moltes coses que no li hem explicat expressament o no ens hem posat a fer lectura, no ens hem posat a fer matemàtiques, no? I sempre poso l'exemple de la meva sogra, i és castellana, i em diu, és que... Bueno, puc dir el nom del meu fill, no? El Jan. Tu mateixa. És que el Jan, Jan sabe mucho porque tú eres maestra y tú en casa le enseñas mucho. I jo li deia, no. A casa només juguem a jocs de taula. Fins que un dia vaig fer el clic i vaig dir, calla, responeré de sobre, dic, aquests jocs de taula estan aconseguint tot allò que d'una altra manera, no? Em seuria amb el meu fill i li estaria ensenyant i explicant. I va ser quan aleshores vaig dir, això ho he de dur a l'aula. Vaig fer la prova i veritablement funciona. S'ha de saber, és a dir, per mi és una eina més i una estratègia per dins del dia a dia dir, ups, aquest joc ara, en aquest moment concret, em va perfecte per això que s'està explicant, per això que s'està treballant i aleshores incorporat. I sí, funcionen. No, planta't, deixa'm jugar, va. No, va, dona'm peixet. Estàs jugant. Dona'm peixet. Sí, és competitiu, però... A veure, mirant com juguen els altres també és jugar, és participar. Oh! Ostres! I una altra pregunta, vinga, va. Vinga. Com gestioneu un cas de bullying? Uf, tenim un protocol a l'escola que es diu Equipro Bullying, on tenim infants que fan de guaites, vull dir, tenim diversos protocols engegats per poder detectar casos i en el cas de ser detectats per poder engegar diferents estratègies i maneres per poder-ho abordar. Però sí que és veritat que és un tema molt complicat, igual que molts altres, dels quals els mestres no tenim formació directa i que
Vull dir, a la carrera no t'expliquen què has de fer en cas de, sinó que això, la vida, sí, tu vas trobant i vas tu formant-te, vas aprenent, i... però és molt complicat. Vull dir, és una cosa que sempre ha passat abans, doncs, no passa res. Aquí, sí, una altra, coses de nens. Coses de nens. Ara no, ara s'hi posa molt la mirada, s'hi posa molt... I és un tema molt delicat. Uh-huh. Aleshores, que cal tractar amb molta cura. No, però és important perquè se li ha posat nom. Saps? Abans sí. Eren coses de nens, els nens s'han barallat al pati. No, però no es parlava de bullying, es parlaven de situacions puntuals. Llavors, en el moment que li poses nom a algo que és continuat en el temps, pots parlar, pots tractar-ho. Però si no té nom, si és només és una cosa de nens, aquests nens s'han barallat avui, és una situació puntual que se soluciona la situació. Clar, i ja no es parla d'aquest tema. Però aquesta paraula no se soluciona. La posem també molt fàcil. Sí. És a dir, passa alguna cosa i li estan fent bullying. Llavors és un, ostres, anem a analitzar, no? Què és fer bullying? El que tu deies, una situació puntual, doncs potser no ho és. O potser és l'inici d'un, però aleshores és un... Vinga, el segueixes o què? Sí, Que fort! I és que li falta una, em falta una. O sigui, ha fet tot això en una tirada. Sí, sí, sí. I jo pringo ràpid. És que tinc mala sort. Saps allò que diuen? Afortunada del juego. Desafortunada del amor? Sí, perdona. Tu estàs molt contenta amb l'amor, no? Que jo estic molt enamorada, d'adorar el meu home. Pues no s'hi val. No s'hi val. A mi m'havien dit que una cosa o l'altra. Ah, pues t'han enganyat. Vinga, va, última. Mira, que perdi. Ja tinc ganes que perdi. Però és que ara... Jo crec que el públic ara se la pot... Espera, tanca. Se la pot jugar. No, hi ha cap groga. O sí que hi ha groga. Ah. Si se la jugui, no. Ja, és que se descarta tot. Ja, sí que hi ha groga. És que hi ha moltes cartes. Va, sí. Te la jugues? Me la jugo. No sé, ja em veig perdent. Tachan! Bueno, molt bé. Espera, si es posa així... Avui torna a peu. Ah, com aportes tu un cotxe? Viu lluny. Doncs, bé, que disfrutem amb el joc, que desafortunem amb el trànsit. Mínim una, Mínim una. Ara em plantaré. Fa pal això de penjar roba, eh? Però sabeu què faria més pal? Tenir un programa com aquest i no tenir cap patrocinador. Mazom! Mazom són els nostres patrocinadors fantàstics! Amb ells podeu trobar aquest joc i molts més a les seves galeries Maldà, Barcelona, a Bilbao i per internet a una de les tendes més importants d'Espanya. A més, allà us aconsellaran fantàsticament, eh? Millor que jo. Quedeu-vos fins al final del vídeo per descobrir fantàstics descomptes. Sol que no és malalt, sol que no és malalt. Ara girarem la truita, va. Vinga, va. Vale. Ja, no et plantes, eh? No, perquè si agafa carrerilla no jugo. És veritat. Vale? No, pregunta. Pregunta, mira, respira. Vinga, va. Pensa-li amb si podes anar, no? I faig una pregunta mentre està. És difícil no tenir alumnes preferits? Ostres. Però jo com a mare no vull sentir-ho, saps? Ja, però això és una pregunta que... Ja, però no són preferits. Són preferits. Són alumnes amb els que connectes més, per algun motiu, perquè et recorden algú, perquè sigui, però... I per tant, són preferits. No. Jo no m'ho crec. No, jo tampoc. No. Tu no t'ho creus, no? No, en absolut. Tu creus que hi ha algun que és més preferit, que li... No, jo de fet crec que el repte... No, perquè això és com dir... Això és com dir... Quin dels teus tres fills és el preferit? El repte no és no tenir preferits, és tractar-los a tots igual, encara que tinguis preferits. Aquest és el repte. Vinga, va. El juguem. Home, anem a donar-li vidilla al joc, és que si no guanyarà ella. Em puc plantar, no? No. Ja és una gran pregunta. No, però si es descarta. No, es descarta. O el Pete. Mira, ja està. Vinga, ara és el meu preferit. Mira, aquest. I estàs obligada. Ah, sí, no, ja aquesta t'obliga a girar, però ja ho vaig fer. Ja. Sí, i tant. Mira. Hola, que fort. Està una de tornar a guanyar i guanyar el joc del tot, eh? I tant li fa, eh? Sí, tant li fa. Ara. Va, vinga, me planto. Sí, és que ara tinc mala sort. És que fort. Però ara sí que no hi ha grocs. Ara no hi ha grocs. Plantat, va. No, ja t'he fet cas una vegada, no t'ho faré cas dos. Bueno, estic obligada, ara estic obligada. Ah, estàs obligada. I ara guanyar, t'imagines? Que fort. Ho ha perdut tot, has perdut aquestes, no? Aquesta ha fet una. Tot? Sí. Has perdut tot quan... Ah, no hi havia jugat així. Sí, és igual. I si no... I si no era així, ara sí, no? Crec que no era així. Crec que espera el que queda la ronda, però ho vau fer així. Sí, jo no tenia per mala perdedora, eh? No, no? M'havia donat d'això de tu. Una mica sí, eh? Una mica, sí. Una mica sí. És que a sobre tinc mala sort. Al cuernos. Vinga, ja en tenim un. Sí, ja va, més no en sortiran. Dos pelosos. I vosaltres feu això d'anar comptant?
Vinga. En plan, han sortit dos, tres, quatre... Com es pot fer això, eh? Et fa patir l'adolescència del teu fill? Ah. Molt, molt, perquè ja comencem a veure petits... Quan ets teva, eren? La gran farà 8. I el petit farà 5. Ah, que ara hi queden 2, 4 anys, eh? Sí, però ja té els seus moments, no vull parlar amb tu! I et tanca la porta a la cara. Estan com molt ràpid ara, sí, el creixement... Molt més ràpid. Jo crec que sí. I tenen mòbil ja, amb aquesta edat? No, no. A partir de quina edat creieu que han de tenir mòbil? Com més tard, millor. Com més tard, millor. Quina edat? Òptima, va. Jo, per mi, 16. Per mi, abans del 16 no haurien de tenir. Estic d'acord. La societat pressionarà perquè el tinguin abans, eh? Bueno, ja no ets. I li regalen. Sí. La societat pressiona. De fet, alumnes que tenim a 5 i 6 en tenen. No el porten a l'escola, però en tenen. I quan ens hem trobat amb instituts, tenen protocols de mòbil. És a dir, què passa si et trobo el mòbil, en quins moments pots utilitzar el mòbil, quan pots portar-lo, quan no, quines tasques fan amb mòbil a casa, vull dir... S'ha convertit en una part essencial de com es relacionen. Mm. Bueno, clar, nosaltres també com a adults, no? Tu quan parles amb els teus amics els escrius, no? Ja no ens truquem. Estàs més en contacte per WhatsApp que en persona, llavors els nens s'hi passa igual, es relacionen així. Si no tenen accés a això, no es poden relacionar, i com trobes aquest equilibri? Però sí que és veritat que l'accés a internet és molt perillós si no tenen prou seny. És a dir, no pots conduir, no hauries de poder accedir al tipus de continguts que pots accedir. El tema pornografia mateix, no? Que suposo que ara, en comparació amb la nostra època, hi ha un consumir pornografia molt, molt joves. Molt joves. No? És alarmant. Sí, sí, no, l'estadística veus... que era que sobre els 10 anys estan veient pornografia de forma habitual. Sí. És molt preocupant. Sí. Perquè al final, quan pensem en pornografia, sobretot pensem en nens, però les nenes també la veuen. I hi ha una imatge que també repercuteix molt en com es veuen a si mateixes, el que esperen... És a dir, el que s'espera de mi. Sí, i de com... És a dir, per mi és esgarrifós sentir una nena de 13 anys dir el meu nòvio em tracta molt bé perquè aquesta setmana només m'ha pegat una vegada, perdona. Això ho has sentit, eh? Sí, sí, és esgarrifós, és molt perillós. Sí, sí. Has tocat un tema. Sí. Home, un dels temes, no? Sí, sí. Com més tard millor, però si us plau, tots alhora. Vinga, va, que diguem si guanyes una. Una? La Breaking Dance. Dos. Va, em planto, va. No, o sí. Ja. És que el que ha quedat clar és una cosa que ha passat just abans. El normal és que si et plantes ja te'l quedes per sempre, aquestes coses. Ja. I ara amb ella no ho heu fet així. No, però això només funciona amb mi. Ella les descarta totes perquè va guanyant. Jo... A mi, de les regles canviables, no... Soc com els nens. Les coses són d'una manera. T'adones que si ara surt verd o taronja, t'enfadaràs molt, no? Veus? Taronja? Veus? I el surt verd? Hauria guanyat. Taronja? Taronja. Va, ara aquí sí que torna. Va, que ho tens. Vinga, va, que en guanyaré una. Verd! Va, que te'n queda una! I pregunta, Pere, pensa-t'ho bé. Quin ha sigut el repte més gran com a mestre que has tingut mai? Ui, et puc dir, no ho sé, eh? Sí, ja està, seguim. El repte més gran com a mestre? És que any rere any, curs rere curs, és un repte nou. Vull dir, ser mestre ja és un repte en si, per tant... No, que tiro. Bé. Va, em planto. Et planta, eh? Em planto. No estàs segura? No ho juga gens, eh? Sí, no, va, m'està sorprenent molt. És poc que fa una tranja. Ostres, que fort. Esteu a les mateixes ara mateix. M'hagués guanyat. Esteu a les mateixes. Això no m'ho perdonaran, eh? Què no t'agrada del sistema educatiu? Per mi el pitjor del sistema educatiu és el poc que el valorem. És a dir, a mi això m'ho ha donat molt la pandèmia. És a dir, he vist que hem degradat l'educació. Estàvem fent servir les escoles i la meva sensació és que encara funciona molt així, com un lloc on aparques els nens perquè les famílies puguin produir. Com a guarderia. Exacte. Estàvem, sí, era un pàrquing de nens. El sistema educatiu, com a sistema, ha de vetllar perquè l'educació sigui de qualitat. Deixant de banda la conciliació. La conciliació ha de recaure en les empreses, no en l'educació. Llavors, que la conciliació de les famílies recaigui en el sistema educatiu, per mi és la gran contra que tenim ara mateix com a societat. És a dir, és un gran problema perquè perjudica els nens. No es tracta de fer el que fan les empreses, o sigui, no es tracta de posar l'educació per les empreses, sinó tot el contrari, que les empreses estiguin obligades a que els treballadors pleguin abans perquè puguin conciliar amb els seus fills que pleguen abans. Mm. I tornarem enrere. Que no els fiquin a tots els extraescolars que existeixen, sí, no? Per allargar i arribar a temps a buscar els teus fills. I que només els veïs al moment de sopar i dormir, no? Sí.
És que, a veure, a mi com a mare em falten hores al dia, és a dir, no em dóna temps a fer-ho tot, jo treballo per mi mateixa, treballo a casa i em falten hores, és a dir, hi ha moltes nits que me poso a treballar quan s'han anat a dormir perquè no tinc més temps. Però tot i així, tot i que a mi em perjudiqui, crec que el seu dret a una educació de qualitat ha de passar per sobre d'això. Ara mateix això està sortint a setembre, estem tornant a les classes. Ah, sí? Sí, acabeu d'agafar els nens a casa i de sortir de fora i esteu a punt d'entrar ara mateix ja... Tens ganes o què? Vingudes vacances al Carib? Buah, pagades sí, pel departament, aniràs, eh? Aniràs o no? No. És mentida tot. És mentida tot. No paga suficient el departament. No estem ben pagats per tota la feina. Diu, aviam? No, és veritat. Per tot, crec, considero que per tot el que hem de sostenir, tot el que se'ns demana, a més en pandèmia, la meva feina va ser la del CAP, però en el despatx de l'equip directiu. És a dir, jo només tenia casos Covid, confinava grups, i estava tot el dia tocant a la noia del CAP. Vull dir, era un personal més del CAP i no podia fer la meva tasca. Aleshores, sí. No estem suficientment pagats, per tant, no me'n puc anar al Carib, me n'he d'anar aquí a la Costa Brava. Depenent dels triennis, dels sexennis, que ho van allargar... Pots trobar gent des de 1.700 euros o els que s'estan a punt de jubilar, 2.100, 2.200, una cosa així. Que està bé, que jo no dic que no estigui malament, és un sou, òbviament és un sou digne. Que pots viure tranquil. Sí, pots viure tranquil, més... però per tot el que s'exigeix i tot el que se't demana... No, està clar. Per exemple, tenir aquí un bomber i un mosso, que a més a més juguen la vida en aquest cas, i guanyen algú similar, o una miqueta més, o per exemple els metges, que passa algú similar, equip sanitari... Sí, però ara aquí et llenço una altra. Els bombers, els metges, els policies estan com molt ben vistos i molt... com es diu ara? Els policies no gaire, no? Però estan respectats. Tu un policia no li pots dir això com ha de fer la seva feina. Això. I en canvi a nosaltres ens diuen constantment com hem de fer la nostra feina i és, hola, a veure, estudia... I a més et retreuen les vacances. Que no són 3 mesos, és mentida. Ara explica'm això de les vacances. És mentida. Quantes vacances té? Com a equip directiu plegues a mitjans de juliol i tornes una mica abans, el 27-28 d'agost ja estàs tornant, perquè clar, quan tornen els mestres tu ja has d'haver engegat coses. Quan us aneu de juliol? El 15, meitats de mes. O sigui, trau un mes... Un mes, sí, equips directius. Els docents sí que tenen 2 mesos, no 3. 3 tenen els infants, els docents 2. 2 mesos. Està bé, però és allò de... haver estudiat. Haver-te fet mestre, vull dir, si el que vols... Sí, si el que vols són vacances, fes-te mestre. Si el que vols és cobrar una pasta... No, no faig això. Cirurgia, metge, alguna cosa. Bueno, ni això tampoc. Ah, ja està. Has guanyat, no? He guanyat perquè ara el que faig és canviar-ho per la taronja. Per la taronja sense cometa, més bé. Molt bé. Bueno! Enhorabona, eh? I fa cara de t'he deixat. M'acaba de dir des de direcció, un moment, m'acaba de dir que era entre rondes, per tant ja havia guanyat ella quan l'has guanyat 2, però t'hem deixat guanyar-ne una perquè tinguis aquest punt de moral. Sí, vale. I també perquè si no s'estava allargant molt el vídeo. Gràcies a les dues per venir i per parlar d'aquests temes tan interessants i que al final es toquen a tothom. Per la que ha guanyat, jo crec que un el tens segur, tenim peluses. No, aquest no el tinc. El tens? Jo tampoc, no. Bueno, que guai. I també, no ho havíem dit, però el Capert també té un joc de taula. I tens l'Unga Bunga. Ah, doncs tampoc. Vamos! Pensava que algun altre el tindríeu perquè sabíem que segur... Però els hem de jugar juntes, eh? Ha de jugar. I no competiu tant. Hem de competir la victòria. És competició sana. Una miqueta, sana, sí. Està divertida. Jo també soc molt de joc. De pique guai. Ara sí, que vagi. Vinga. Bé, juganers, això ja està. La tensió es podia tallar en ganivet, oi? La moralina del vídeo d'avui és que parlant la gent s'entén. En fi, això és tot. Com cada setmana podreu trobar el joc d'avui i molts més a les botigues Mazó. Trobareu l'enllaç a la descripció. Ens veiem la setmana que ve. Aniol, talla això.